Bon dia a tothom, em dic en Hanna Martínez Tejerina i en aquest vídeo parlaré de la modalitat de traducció audiovisual coneguda com veus superposades o voiceover. En aquest vídeo hi haurà quatre parts. La primera serà molt breu, faré la definició d'aquesta modalitat. A continuació parlarem del procés, de com es fa, quins són els passos que segueixen per obtenir una versió amb veus superposades. A continuació parlarem de les característiques fonamentals de la modalitat, així com els gèneres on normalment es fa servir. I per últim, abordarem les pautes per la traducció, és a dir, quan rebeu un encàrrec de traducció per veus superposades, què cal fer. Comencem. En primer lloc, la modalitat de veus superposades consisteix en una superposició de la pista d'àudio traduïda sobre la pista d'àudio original. Quin és el procés que s'ha de seguir? Doncs, primer de tot, cal fer la traducció i l'ajust del guió original. A continuació, es farà una revisió si és que hi ha director de doblatge, perquè hi ha projectes de veus superposades on no hi ha aquest professional. A continuació, ve el pautat. El pautat no ens afecta com traductors, però és important que conèixer tot el procés, no? Per comprendre bé les necessitats dels professionals que vindran després de nosaltres. Llavors, el pautat bàsicament és la divisió del text en takes. Els takes són la unitat de mesura dels actors de doblatge per poder treballar, bàsicament, i també per poder cobrar. Els actors de doblatge cobren per takes. D'acord? Llavors, què fem? Quan només hi ha un personatge, la segmentació es fa cada 5 línies de diàleg. Però si hi ha més d'un personatge, aquesta segmentació, doncs, amb aquesta segmentació farem parts de 8 línies de diàleg. Després, el següent pas és la locució en sala de doblatge. I com ja heu vist, doncs, a vegades és només una veu i a vegades som més d'una veu. Quines són les característiques fonamentals d'aquesta modalitat? Doncs, en primer lloc, la versió traduïda sortirà pel codi oral, és a dir, farem servir el mateix codi que la versió original. A més, hi haurà una característica fonamental que és la isocronia, és a dir, la longitud de la nostra traducció. La nostra traducció ha de començar i acabar una mica abans de l'original. Aquesta és la convenció, que l'espectador senti una mica l'original i després ja comenci la nostra traducció. Això vol dir que caldrà ajustar la longitud de la nostra traducció. Després veurem com. El fet que hi hagi al mateix temps les dues versions, la versió original i la versió traduïda, dona una sensació de versemblança, de credibilitat. De fet, és aquesta sensació que es produeix en les veus superposades la raó per la qual es fa servir sobretot amb gèneres de no ficció. I també relacionat amb aquesta superposició de pistes d'àudio, autors com Diacintas consideren les veus superposades com un tipus de traducció vulnerable perquè l'espectador pot comparar la versió original amb la versió traduïda.
Per últim, tenim en compte que hi ha menys professionals i que el procés és molt més ràpid, doncs també és una modalitat molt més econòmica que el doblatge. Bé, ja hem comentat que els gèneres on normalment es fa servir les veus superposades és en gèneres de no ficció. Però els gèneres de no ficció doncs, són molt diversos. No? Aquí faig una distinció entre, d'una banda, documentals, entrevistes, notícies, programes informatius, públics reportatges i vídeos corporatius, perdó, i d'una altra, la telerealitat. I per què faig aquesta diferència? Doncs perquè per la traducció és fonamental. Afecta molt al que haurem de fer com traductors. El primer grup, amb els documentals, entrevistes, notícies, etcètera, etcètera, és necessari fer una tasca important de documentació. Cal comprendre bé els conceptes, llavors parlem de conceptes enciclopèdics, però també dominar la terminologia. No? És molt probable que hi apareixin termes relacionats amb jerga i, per tant, caldrà fer servir una terminologia acurada. La telerealitat és un altre món. A la telerealitat, normalment, el que trobem és un registre baix, molt expressiu i sovint vulgar. A més, és un discurs que és improvisat o fingeix ser improvisat. No? El que això vol dir per la traducció és que ens trobem amb un discurs on trobem moltes incoherències, on hi ha buits que caldrà omplir d'alguna manera. Llavors és un discurs que cal treballar una mica per ser capaços d'obtenir una traducció que sigui comprensible pel públic meta. D'acord? I una altra qüestió que no afecta la traducció, però que també és interessant, és que la locució també canvia. No? A la telerealitat les veus són més dramàtiques, no? Hi ha una major dramatització en la locució, mentre que als documentals, entrevistes, etc., el que trobem és una veu més bé neutra. Això és el que passa a Catalunya, d'acord? Però a altres països doncs, trobem que aquesta modalitat també es fa servir amb gèneres de ficció, no? Per exemple, Polònia, Letònia o Rússia. Bé, ara rebem el nostre encàrrec de traducció per veus superposades. Què fem? Doncs com faríem en qualsevol traducció audiovisual, el primer que caldrà fer és veure el text audiovisual íntegre. Aquesta fase és molt important perquè ens permet comprendre bé tot el producte, la intenció dels directors, la forma de ser dels personatges, etc. En aquest primer visionat ja podem començar a treballar amb algunes petites tasques. En principi, a traducció per veus superposades no sempre rebem la llista de diàlegs. Si rebem la llista de diàlegs perfecta, en aquest primer visionat el que podem fer és comprovar aquest text. No? Perquè les errades, les omissions són molt, molt freqüents. Llavors aquí podem començar a corregir, a afegir el que falti. Si no ens han proporcionat la llista de diàlegs, òbviament seria un encàrrec amb una tarifa més alta perquè caldrà bé transcriure, bé treballar d'oïda. Jo en principi no recomano transcriure l'original perquè triga molt de temps, però cadascú pot triar la seva mena de treballar. Després, també en aquest primer visionat, podem identificar els personatges. Després us mostraré un parell d'exemples. Però bàsicament el que heu de saber és que la nostra traducció hi haurà com dos parts. No? A l'esquerra tindrem els noms dels personatges i els inserits i a la dreta tindrem el diàleg, és a dir, la nostra traducció.
Per tant, en aquest primer visionat us podem començar a identificar els personatges i posar-los, segmentar el text, amb el nom dels personatges en majúscula i a l'esquerra. També podem, en aquest visionat o després, fer algunes petites indicacions de temps. No? La idea és orientar, ajudar al locutor que vindrà després. Llavors, depenent del producte, doncs hi haurà només un locutor o n'hi haurà més d'una veu. Si només hi ha una veu, el que farem serà afegir aquestes petites indicacions de temps quan el locutor hagi de començar a parlar i quan hagi d'acabar. Si és una conversa serà diferent, perquè els actors estaran treballant amb el vídeo, veient el vídeo, llavors només farem aquestes petites indicacions quan hi hagi trepitjaments, no? Quan es solapin les veus. També caldrà prendre nota dels inserits, dels elements verbals que apareixen en imatge i que són susceptibles de ser traduïts. Depenent del producte, però és molt probable que també calgui fer una tasca important de documentació. Després ja faríem la traducció. I en aquesta traducció, tenint en compte que ha de mantenir aquesta isocronia que vam comentar abans, doncs caldrà ajustar la longitud de la nostra traducció. Com ho farem? Doncs en veu alta, imitant la dicció i velocitat d'un locutor professional. I també recordeu com la traducció ha de començar una mica abans i acabar una mica abans, el que farem serà el mateix, no? Iniciar la lectura un segon o dos després que comenci l'àudio original. També és important fer una transcripció aproximada dels noms de les paraules que revesteixin dificultat. De nou, tenint en compte els professionals que treballaran després, doncs hem d'entendre que el director de doblatge, si n'hi ha, i els locutors no, potser no saben, no coneixen l'idioma original. Llavors farem petites indicacions perquè puguin pronunciar de manera adequada, per exemple, els noms propis o si hi ha anglicismes, qualsevol paraula que revesteixi dificultat. I aquí també és important entendre que no farem servir símbols fonètics que potser no són coneguts pels professionals que vindran després, sinó que, com veieu a l'exemple, el que farem és bàsicament posar una paraula que es llegi d'aquesta manera en el català, no? Que quan tu ho llegeixes en català es digui com es diria més o menys a l'original. Bé, per últim, perdó, se n'ha anat, però bàsicament també, com sempre, molt important la revisió, no? Una revisió abans de lliurar la nostra traducció. Bé, aquí teniu un exemple de traducció per veus superposades d'un documental. Doncs veieu, a l'esquerra tenim el títol, no? És el començament del documental. Després, a la dreta, tenim aquesta orientació temporal. Tenim també, sempre que apareixi un element verbal en la imatge, doncs ho posem l'original també a la nostra traducció entre parèntesi i a continuació en majúscules també la nostra proposta de traducció. Després, com veieu, de nou a l'esquerra qui parla, el narrador en aquest cas, a continuació l'orientació temporal, quan ha de començar a parlar, la nostra proposta i quan ha de terminar de parlar. Aquest seria un exemple de traducció per veus superposades per un reality. I com veieu, l'única indicació de temps apareix quan, en aquest cas, la Sònia, no, trepitja el parlament del Dylan. Llavors tenim el símbol de trepitjat i després la indicació temporal perquè l'actriu pugui sàpiga on ha de començar a parlar. Bé, i amb això terminem. Aquí teniu una recapitulació.
En la modalitat de veus superposades, l'àudio original es tradueix utilitzant un mitjà escrit, el guió de traducció, que després llegirà un locutor a la sala de doblatge i que l'espectador rebrà pel canal acústic acompanyat de la imatge i de l'àudio original en un volum inferior. Aquesta simultaneïtat amb l'àudio original és la causa de dues de les peculiaritats d'aquesta modalitat, la isocronia i la vulnerabilitat de la traducció. A més, el voiceover es caracteritza per generar una impressió de versemblança, raó per la qual es fa servir sovint en gèneres de no ficció que exigeixen sovint una intensa labor de documentació per part del traductor o traductora. Bé, termino amb algunes referències bibliogràfiques que poden ser del vostre interès. Com veieu, bé, Anna Matamala ha treballat molt, una professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ha treballat molt, que ha investigat, ha fet molta recerca en veus superposades, i també, com veieu, l'última referència és un llibre sencer sobre aquesta modalitat. Doncs bé, amb això termino. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que us haya paregut interessant i clar aquest vídeo i ens veiem.